Un cicle formatiu d'informàtica és per a algú que vulgui aprendre per plaer i no per necessitat, que sàpiga trobar solucions, que tingui un esperit creatiu i, a més, que tingui passió per la tecnologia. Soc una alumna de Midau i aquests cursos hem après tant programació orientada a objectes en entorn servidor com en entorn client, programació multiplataforma i administració de sistemes. Encara que no us sembli, el cicle d'informàtica és com molt diferent als altres cicles, perquè així com els altres cicles no t'obren tantes portes, el cicle d'informàtica t'obren moltes portes. Jo em vaig fer LinkedIn fa un any i és que no paro de rebre missatges de gent que em vol contractar. Jo ja he treballat en 2 empreses i a l'empresa actual que estic treballant estic desenvolupant una aplicació per web per poder fer de restream a YouTube, Twitch i Facebook alhora. I estic molt a gust. Us recomano molt aquest cicle d'informàtica per la quantitat d'ofertes laborals que et donen i la sortida laboral, bàsicament.